Molt bona tarda a tothom. És una satisfacció avui presentar aquesta última conferència d'aquest cicle de 11 conferències que hem fet aquest any sota la temàtica de l'organització i govern de la ciència i la tecnologia, i especialment fa especialment satisfacció que de tot aquest cicle que hem organitzat des de la secció tenir avui el professor Andreu Mas-Cullell, que ens presentarà l'últim tema, que és Hi haurà batalles en ciència, que de ben segur n'ha lliurat moltes de batalles en els seus diferents càrrecs que ha anat tenint. I per tant, doncs, segur que ens dona molta informació. No em vull allargar per donar peu a la conferència avui, només ja que comento que s'acaba aquest cicle, recordar-vos que l'any que ve comença un nou cicle, que serà l'economia de la ciència i la tecnologia, que esperem doncs, que sigui també exitós i que ens funcioni força bé. Doncs, sense més, i agraïm doncs, altre cop al conferenciant i a tots vosaltres, dono la paraula al Jaume Miranda, que juntament amb el Miquel Canals, membres de la secció, han coordinat doncs, tot aquest cicle que ens presentarà el conferenciant. Bé, reiterar l'agraïment al professor Mas-Cullell que faci la cloenda d'aquest cicle d'aquest any 2021 i dues o tres coses. Una, donar suport a la injusta persecució econòmica i política. Suposo que li diuen cada vegada que va fer una conferència, o molt sovint, però l'Institut ja s'ha posicionat i la secció també voldria posicionar-se al respecte. En tercer lloc, la consellera de Recerca i Universitats s'ha excusat que per raons d'agenda no podria venir, no podria assistir a la seva conferència. Dir a la seva vegada, en termes de presentació curricular, que tenen vostès aquí un microcurrículum, que no els hi llegiré, però sí voldria fer una microreflexió, que és que en els darrers 20 anys, si vostès parlen amb una persona catalana mitjanament informada i no catalana també, es reconeix que en ciència i tecnologia Catalunya ha arribat a apropar-se a altres països de la nostra grandària. I un reconeixement clar és que el professor Mas-Cullell i els seus equips han sigut líders i han sigut protagonistes perquè això arribi a ser una realitat patent, que tots els indicadors, etcètera, etcètera, determinen clarament. Cal dir a la seva vegada que això segueix, és una planta que esperem que sigui una olivera que duri moltíssims anys al respecte. És un fet cultural i això té un mèrit especial més enllà del fet en si mateix. Nosaltres, catalans, una mica depressius, reconèixer que quelcom funciona és també un fet especial. Dir-los a la seva vegada que el títol que avui ens presentarà és Lliurant les batalles de la ciència, que és un títol antic, però que és d'una actualitat total. Finalment, sols dir que tenim tres vies per fer qüestions al final de la conferència. Una és l'auditori, la primera, la segona és el canal Zoom de l'Institut i el tercer és el canal YouTube de l'Institut. Prego que les preguntes es puguin fer a mida que vagin sent presentades per les persones que les fagin, per no tenir un interval de temps entre que s'acabi la conferència i s'iniciï la primera pregunta. Professor Mas-Cullell, ens pot il·lustrar, sisplau? Moltes gràcies, doctor Miranda. Gràcies a la presidenta del IEC, a presidenta de la secció del IEC i moltes gràcies per l'expressió de solidaritat. Sempre és ben rebuda. Aquesta serà una xerrada. Jo diferencio entre conferències i xerrades. Les conferències les porto escrites i les xerrades doncs, són això, unes xerrades amb un guió. I per tant el que tindreu aquí
és un guió. També he revisat les anteriors, i totes són bastant, diguem-ne, especialitzades, perquè així ha sigut designat, i a mi em toca ser generalista. Avui en dia és el que em toca sempre, i en fi, ja està bé. Comencem doncs amb l'índex, que serà aquest. Faré que amb aquestes cinc parts, i que comencen del passat i acaben en el futur, i tot amb una horeta. Comencem en el passat, el segle XIX, podríem començar més abans, però comencem en el segle XIX, per indicar que el segle XIX està, pel que fa a la recerca, Catalunya està marcat per el fet que ens vam quedar sense l'opció d'una universitat, diguem-ne, d'ambició de primera línia. Vam tenir tot l'impuls, diguem-ne, pràctic de coneixement de la Junta de Comerç, però en termes universitaris ens va condicionar la llei Moyano, i abans de la llei Moyano el que se'n deia el Plan Pidal. Quan jo era jove sempre se'ns presentava la llei Moyano com una llei progressista, i és una llei carregada de bones intencions, amb la mateixa línia de continuïtat que va portar l'Institut Lliure d'Ensenyança, etc. Eren els liberals espanyols que volien modernitzar Espanya. El que passa és que a l'hora de modernitzar Espanya es van fixar més en els Borbons que en els Habsburgs, més en França que en Alemanya. I, per tant, van dissenyar un sistema universitari ultracentralitzat. És a dir, van fer tàbula rasa. Tàbula rasa vol dir, per exemple, que van liquidar la Universitat d'Alcalà, que tenia un cert pedigrí, i van rebaixar la Universitat de Salamanca a ser una universitat de províncies. Li van treure la possibilitat de fer doctorat. De fet, van treure la possibilitat de fer doctorat a totes les universitats existents, i el van assignar a una universitat de nova planta que es deia Universitat Central de Madrid. Us imagineu el Regne Unit que haguessin decidit que anul·laven Cambridge i Oxford? No diré que Salamanca fos com Cambridge i Oxford, però és el que més s'hi acostava en l'àmbit ibèric, i també tenia les arquitectures, els edificis, etc. Doncs imagineu-vos que el Regne Unit m'ha dit Oxford i Cambridge són antigualles, Edimburg també, i ara ho farem tot a una universitat nova i per construir, que es dirà Universitat de Londres. Oi que no us imagineu? Doncs això és el que vam fer aquí. I, per tant, ara, també vull dir que, una mica per serendipity, al segle XIX a Catalunya vam tenir una cosa excepcional, que és el Ramón y Cajal. Nosaltres, que va descobrir una neurona a uns pocs centenars de metres d'on som. Jo confesso que m'agrada explicar que vinc de la ciutat on es va descobrir la neurona. I jo crec que nosaltres, que a Catalunya, no sé si no ho valorem prou, o som tan modestos que pensem que va ser per casualitat, per molta serendipity, i que és que el Ramón y Cajal passava per aquí i mentre va estar aquí va descobrir la neurona. Bé, potser sí que hi ha part d'això, però també vull fer constar, en part en sèrio, part no, també vull fer constar que no estava obligat a passar per aquí, ja era catedràtic abans de venir aquí, i el seu objectiu naturalment era ser catedràtic a Madrid, que és on podria tenir estudiants, aquí no en podia tenir, però va venir quan no en tenia necessitat, també pogués passar d'on estava, que era Saragossa, a Madrid.
I segon, i ja amb una mica de... I, en fi, ja ho dic. I després, escolti, va haver-hi un comentarista jueu del segle XIV que va escriure que l'aire de Barcelona fa savis els seus fills. Bueno, potser l'aire de Barcelona, no el d'ara, potser el de llavors, va ajudar el Ramon y Cajal a inspirar-se. Si no, Nevero, doncs no tindríem que ser nosaltres qui ho minimitzessin. En resumides comptes, que tenim que estar orgullosos de que el millor que es va fer, que la contribució de la Universitat Espanyola al coneixement universal del segle XIX es fes a Barcelona. En tot cas, continuem. I continuem, i aquí justifico el títol d'aquesta xerrada, amb aquesta frase, que ara ja és molt coneguda, de la presa de possessió de Prat de la Riba com a president de la Mancomunitat, i va dir el següent, ho llegeixo: volem que el nostre avançament no sigui exclòs de la col·laboració universal, que la investigació científica nostra s'avanci a treballar en les línies avançades on es lliuren les batalles de la ciència, on treballen els, aquí diu els homes i les dones, per això ho he suprimit, els tres punts, diu els homes, i jo hauria de dir els homes i les dones, ho he substituït per tres punts, els que inventen, els que enriqueixen amb noves adquisicions el patrimoni intel·lectual, moral i artístic de la humanitat, i d'aquí ve el títol de la xerrada. A mi m'agrada molt aquest programa, aquesta crida de Prat de la Riba per dues raons. Una perquè està bé, perquè Prat de la Riba ho va impulsar, això. Però fixeu-vos que no es limita a dir, com un es podria esperar d'ell, que el que ens calen és la formació de tècnics, la formació de gent capaç d'introduir noves coses, capaç de formar-se, capaç d'anar fora i de transferir coneixement des de fora, sinó que va més enllà. La seva ambició és comptar en el món. I, home, això era molta ambició a 1914. Volia estar, vol treballar en les línies avançades on es lliuren les batalles de la ciència. I aquí vam començar. I aquest programa es va anar desenvolupant i podríem dir que la visita d'Einstein va ser un símbol del que s'ambicionava. Einstein va estar aquí 2 o 3 dies, no, això per si mateix no significa res, però vol dir que, bé, vol dir, senyalava l'ambició. Però llavors tot se'n va anar a Norris i vam entrar amb un parèntesis elaborat, però un parèntesis de 70 anys, de 70 anys, des del 1924, les dictadures, el parèntesis de la República, fins a mitjans dels 80, que la cosa no va reprendre. Una autèntica catàstrofe. Per descomptat, van haver-hi els seus menys, els seus menys, però bàsicament ens vam interrompre durant 85 anys. La República va ser un bon parèntesis, però va ser un parèntesis curt, i ho podríem exemplificar amb la història de l'Institut Miquel Servet. No sé si coneixeu la història de l'Institut Miquel Servet, Duran Reinals. Duran Reinals és part d'aquesta represa, és metge, circula per l'Institut de Microbiologia, diguem-ne que ja és programa Prat de la Riba, que també era un programa espanyol, o tenia elements a Espanya. Espanya tenia l'Unamuno dient que la luz elèctrica, luce, donde se inventó, tan brillant, puede lucir, la luz eléctrica puede lucir aquí, tan brillante como donde se inventó, o acaso más. Però també tenim la Junta d'Ampliació d'Estudios, que està posant molts recursos en enviar gent a estudiar fora. Això ja és programa, ja és el bon programa. Doncs en Duran Reinal és part d'aquest programa, va a França, a l'Institut Pasteur, després el Rockefeller
a Nova York i l'any 32-33 torna i es posa a construir. I el 36, poc abans del 18 de juliol, estava previst que s'inaugurés o fes una etapa més de l'Institut Miguel Servet per l'estudi del càncer. Es va interrompre, afortunadament, el Durant Reynals, qui havia renunciat a Nova York. De Nova York, el Rockefeller li va tornar a donar una posició i ja va fer la seva carrera als Estats Units. L'Institut del Càncer va tenir que esperar 80 o 90 anys. Pensem que podríem haver sigut si aquestes interrupcions no ens haguessin donat, però d'altra banda la mateixa pregunta es podria fer per Europa. I en fi, això i el meu pare i la meva mare no s'haguessin conegut sense la guerra, o sigui que així es va ser. Però vam reprendre aproximadament a mitjans dels 80. I vam reprendre, jo diria, amb quatre característiques que han determinat una mica la represa. Primera, jo diria, amb el mateix nivell d'ambició. És a dir, no només a veure si transferim des del món, sinó a veure si ens situem, en el món. En segon lloc, vam començar sense transferència de competències de recerca. És a dir, vam saber des del primer moment o des del segon moment que tindríem que fer la viu-viu. En tercer lloc, i lligat a l'anterior, però no només a l'anterior, amb limitacions econòmiques importants, calia reconstruir tot un país. I en quart lloc, amb limitacions normatives importants, lògiques burocràtiques derivades del fet que tradicionalment a Espanya la investigació estava incardinada a la funció pública, al dret administratiu, etc. Aquests són els factors rellevants, el contorn, el que determina el que podem i no podem, fer. En aquest context vam optar per fer de la necessitat virtut, potser, i optar per un model, que m'agrada dir un model obert, un model referenciat a Europa i al món, és a dir, mantenir aquesta ambició de lluitar, de lliurar les batalles on es lliuren, és a dir, de referenciar-nos a Europa i al món. I en segon, de dissenyar esquemes que ambicionaven un volum gran, és a dir, una ambició no del tamany de Catalunya, sinó més gran. I això volia dir que teníem que intentar comptar amb fons aliens al pressupost de la Generalitat. El pressupost de la Generalitat no podria financiar al 100% l'ambició que teníem. A què va portar això? Va portar amb una política de focalitzar en talent més que en projectes, això ja des del primer pla de recerca, que és dels anys 80, amb la idea que el talent atrau projectes i atrau recursos per projectes, i per tant va portar una política de fixació de talent, de retenció, d'atracció, de recuperació, amb la idea, aquesta política es va concretar en moltes coses, en molts programes, en particular ICREA, però aquest va ser un de diversos, però aquest és particularment conegut, i es va basar amb la idea de que hi podia haver una espiral, que amb una mica de recursos fixes una mica de talent, aquest talent va ampliant el marge, s'atrauen més recursos i la bola es va fent gran.
perquè vivíem, ja vèiem llavors que vivíem en un món que, on les convocatòries competitives serien molt importants. En aquest respecte hi havia una, nosaltres estàvem limitats amb recursos, els diners de recerca, diguem-ne, s'havien quedat al centre. Afortunadament, les polítiques científiques que es va dissenyar amb el primer govern, amb els primers governs socialistes, eren impulsades per Rojo, per Pere Pasqual, etc. Van ser polítiques competitives, que eren llavors bastant pioneres a Europa. França no en tenia, França creia en el mateix sistema que en el que aspirava el DSIC, per exemple, que és alimentar des de dintre la pròpia investigació, és a dir, a trossejar els fons i a fer convocatòries internes a les diferents institucions. L'agència francesa de recerca va venir molt més tard, abans que l'espanyola, però molt més tard que la prefiguració de l'espanyola existís. O sigui, això ho sabíem, que això funcionava així, i ens refiàvem de que l'avaluació fos objectiva. En aquest sentit, hi va haver-hi col·laboració amb l'Estat. I en segon lloc, ja vèiem que els fons europeus augmentaven. I, de fet, van augmentar molt considerablement, més segurament que els que es podia anticipar els anys 80. I el resultat és que aquesta política ha funcionat. I ha funcionat en particular per aquest increment de fons europeus que s'ha reflectit amb fons que arribaven a Catalunya, perquè la política d'atracció de talent ens havia fet més competitius i, per tant, aquesta aposta d'efecte multiplicador ha funcionat. El complement de la política d'atracció de talent que ha sigut la política de centres, que en particular s'ha concretat amb els centres cerca. La motivació de la política de centres era veure que teníem els centres del TSIC, i això estava bé, eren molt benvinguts, no se'ns havien transferit, el Paral·lel d'Agricultura se'ns va transferir i vam construir l'IRTA a partir del centre transferit, no se'ns van transferir el del TSIC, com de la mateixa manera que del que se'ns va transferir d'agricultura es va engreixar cap a fer l'IRTA, doncs no se'ns va transferir el TSIC, però vam fer el que faltava. El que faltava era una política de centres que vam construir més o menys des de zero. I també vull enfatitzar que és una política que va sorgir bottom-up, que va sortir de baix per iniciatives diverses. Ja abans de l'any 2000 ja tenim, doncs, a més de l'IRTA, tenim el Centre d'Estudis Demogràfics, el Centre de Recerca Matemàtica, el CREAF, segur que me'n deixo algun, el CREI també, disculpa, segur que me'n deixo algun de gros, l'IFAE, que no em sentin Ramon, l'IFAE, que va ser com a exemple, almenys, si puc parlar de mi mateix, va ser un exemple molt clar de per on anar.
I jo diria que en general els centres que es van crear, la immensa majoria van ser bottom-up, després i van ser recollits per la Generalitat, però van ser sorgits d'iniciatives per baix. Només, ara només, no he sigut sistemàtic, però només puc recordar-ne dos que fossin, que no sortissin de baix. Com, un és l'ICIC, que no es pot dir que sortís de baix perquè no hi hagués res, al contrari, és al revés. Hi havia tant que era difícil que sortís de baix, perquè ja hi havia molt. Aquest l'efecte focalitzador va ser la Generalitat decidint que no tant que la química necessitava un principi organitzador, sinó que Tarragona necessitava, Tarragona, base industrial de la química, necessitava un component de recerca, i aquest sí va ser iniciativa de la Generalitat. I l'altre l'esmentaré dintre d'un moment. Quan parlo dels centres hi ha un tema complex, i és que què s'ha de posar primer, la selecció d'àrees o la selecció de talent. Aquí hi ha el director d'ICREA, i jo suposo que moltes vegades ha trobat en la pregunta, escolta, per què no fas per àrees? Ja necessitem això, necessitem l'altre, fes una crida per això, fes una crida per nosaltres. Això és un tema complex i que, per tant, s'ha d'arribar a una conclusió matisada. Som un país petit. Això vol dir que per lliurar les grans batalles de la ciència, per ser en el quadre visible de la ciència a Europa, no hem de poder ambicionar ser la primera línia amb tot. I per tant, té sentit dir potenciem allò que està funcionant. La política de centres en part ha sigut això. S'ha construït sobre fortaleses que ja existien i les hem ajudat a augmentar. Ara bé, també és veritat que hi ha una faceta interna, necessitem expertesa generalitzada, necessitem capacitat de saber què passa al món i de transferir-ho, necessitem capacitat d'imitar bé, necessitem capacitat de formar gent en totes les àrees i, per tant, també hi ha una responsabilitat de que hi hagi, no m'atreveixo a dir un èpsilon, però que hi hagi una mica de tot. Jo crec que aquesta és responsabilitat essencial de les universitats, perquè no l'única, cuidado, però que és responsabilitat perquè les universitats ja tenen la responsabilitat de tocar-ho tot, han de formar amb tot, i per tant, si han de formar amb tot, més val que formin amb tot des del màxim d'ambició, de coneixement i de recerca, perquè al cap i a la fi les xarxes europees i fins i tot mundials estan molt desenvolupades i també és possible per investigadors a Catalunya estar relativament amb nuclis poc nombrosos, però estar ben integrats per Europa. Per tant, crec que les universitats han de tenir aquesta exigència sobre si mateixa. I també he de dir que alguna vegada també hem decidit, i no dic que no s'hagi de fer, però també hem decidit que hem de cobrir un forat, alguna cosa que percebim que no podem passar sense un nivell elevat d'expertesa.
I aquí puc pensar, i aquest és el segon centre que he dit que venia de dalt, que és nanotecnologia. Si jo recordo la història amb nanotecnologia, varen decidir un dia, que un dia no, després de moltes d'això, que necessitàvem expertesa en nanotecnologia, i llavors vàrem començar una mica a l'estil, en petitet, a l'estil de la Junta d'Ampliació d'Estudis, és a dir, fent un programa per enviar postdocs a fora. Amb això ens va ajudar molt el Miquel Salmerón, i vam fer aquest programa. I he de dir que al llarg dels anys m'he anat trobant gent que diu: ah, mira, jo vaig anar en aquest programa. I més o menys en paral·lel a això, no puc, o una mica més tard, vam començar a constituir el CN2 en conjunció aquí va acabar sent un exemple modèlic de col·laboració entre nosaltres i el CSIC, i això va portar a l'ISN2. Dit això, jo ara no aconsellaria, sí que aconsellaria fer el CN2, però ara no aconsellaria que cada forat gros que trobem l'emplenem fent un centre nou. Crec que 40, ara ja són 42 centres cerca, són suficients centres cerca. Correm el perill que se'ns quedin massa petits. Jo crec que les àrees noves, les que pensem que cal impulsar, em quedaria a la primera etapa, a dissenyar programes transversals d'atracció de talent, de formació, etc., i de buscar maneres de que es concretin o bé a les universitats o bé en els centres de recerca ja existents. I a més crec que per la visibilitat a Europa, etc., haurem de pensar maneres de desenvolupar estructures transversals entre centres, universitats, etc. Això és algo que hem d'anar pensant, però en resum diria: vam tenir el programa Suma dintre de cerca, que va fent el seu camí, però en general diria la massa crítica és encara massa petita. I ho deixo així perquè tampoc tinc solucions, simplement ho dic. El segon aspecte amb el model obert de recerca és el de cooperació amb l'Estat. I aquí és necessària, i aquesta té dos aspectes. Una és la cooperació, que jo en dic per fer coses junts, la cooperació per fer coses separades. La de fer coses junts les coneixeu perfectament, són les grans infraestructures. Aquí la meva impressió és que ens convindria a nivell espanyol que les grans infraestructures cada vegada més fossin en xarxa o fossin un node central i una xarxa, com el Barcelona Supercomputing Center, que és el Barcelona Supercomputing Center, i la xarxa espanyola de supercomputació. En aquest sentit, m'ha interessat veure que el que se'ns diu, almenys sobre el paper, és que els centres nacionals de medicines personalitzades o els centres nacionals de teràpies avançades seran en xarxa. Ja veurem com són exactament. I el segon aspecte és de grans infraestructures. Crec que és bo que les grans infraestructures siguin en cooperació amb la Generalitat d'alguna manera, no necessàriament 50-50 com el supercomputador, però crec que és bo que hi hagi participació de la Generalitat, perquè això ajuda a que hi hagi col·laboració.
i crec que això ha funcionat bé i que és una línia a enfatitzar. I la coordinació amb l'Estat per fer coses separats és, jo no crec gaire en duplicar programes del govern central, perquè l'experiència és, i la vaig veure molt clarament, en dues corbes del programa, examinant el programa de becaris de recerca. El programa de becaris de recerca, com es diu, el PR2, o hi ha el P1 i el 2, un és el que fa universitats, l'altre és el que fa investigació. Aquí comencem amb la situació en què hi havia només el programa estatal. Llavors, les autonomies, en particular nosaltres, vam començar a fer programes. Llavors, una corba que vaig veure una vegada era el desenvolupament dels dos programes. L'estatal anava baixant, l'autonòmic anava pujant. La suma dels dos era la mateixa. O sigui que, a la pràctica, el que havia passat és que els programes que comencen amb el programa autonòmic duplicant el programa central és oferir una gran temptació en el govern central per anar retirant-se del programa estatal i anar-lo passant a les autonomies. Si tinguéssim tots els diners del món, no dic que no. Si s'hagués fet la transferència econòmica, no dic que no. Però si no és així, més val especialitzar programes. I per mi una bona especialització amb diguem-ne el talent més de punta és nosaltres fem ICREA, és a dir, contractacions permanents, l'Estat fa Ramons i Cajals, és a dir, contractacions temporals. I ells són els responsables dels Ramons i Cajals, i si les contractacions temporals inicials no van bé, doncs és responsabilitat seva, i nosaltres fem la... I si un Ramon i Cajal, doncs, en Ramon i Cajal, doncs poden passar, com molts d'altres, a ICREA o en el que... O en el que sigui. Això, per tant, això en dic l'ortogonalitat de programes. Universitats i centres de recerca, això ja sabeu que és una relació problemàtica, aquí i a tot el món, aquí del món, recordo una vegada que vaig visitar una universitat japonesa, que era Hitotsubashi, i era una universitat molt bona. Quan vaig arribar allí, vaig veure, no vaig arribar, va sortir a un sopar, que hi havia un problema tremendo entre la universitat i els centres de recerca. Vist des de lluny, l'únic que veia era que allò era un campus i una àrea de recerca molt potent. O sigui, hi ha una complementitat clara vista de lluny. Quan ho veus a la vora, doncs pot ser que hi hagi conflictes. S'han de tractar de minimitzar, però és inevitable que hi hagi centres de recerca, si més no, també, perquè són essencials per la productivitat científica. I si Catalunya ha de tenir productivitat científica, doncs ha de tenir universitats que fan recerca, ha de tindre centres de recerca que permeten la intensificació de la recerca. Ara, ha d'haver-hi interrelació. Faig constar que tots els centres són als campus, que les universitats són presents en el patronat, i jo diria que l'única cosa que clau és que els centres han de ser responsables exclusiu de la contractació o afiliació del seu personal, però a partir d'aquí tot el que es pugui fer per augmentar les sinergies i la cooperació, i fins i tot la circulació de gent, és bo i s'ha de treballar constantment per anar millorant aquesta, diguem-ne, aquesta relació fricció. Repeteixo, lo essencial és que el patronat del centre tingui control al 100% de la política de personal
del centre. Però també és bo que a partir d'aquí hi hagi el màxim de col·laboració amb les universitats. Impacte cap a l'economia, això és algo que volem, ho financia la societat, un impacte d'Amèrica cap a l'economia, fins i tot el ser a la primera línia d'Europa també ho volem per l'economia, perquè això ens dona capacitat de... poso un exemple al supercomputador, ara està a primera línia, i això doncs ajuda i ajudarà l'economia catalana. Però bé, anem per ordre. En primer lloc, una constatació evident, i és que proveir de professionals a l'economia és la missió de la universitat, i això ho ha de fer el màxim de bé, i això no ho discutirà ningú. En segon lloc, vull fer constar que la transferència de coneixement és la missió d'universitats i centres de recerca. Podria no estar a la missió de les universitats. De fet, va ser molt atrevit quan l'LRU, em sembla que va ser, que va posar la recerca com obligació del personal docent. Així i tot, que va passar a ser designat docent i investigador. Així i tot va fer l'excepció de les escoles universitàries, que després es van eliminar. O sigui que avui sobre el paper, tot el professorat universitari ha de ser docent i investigador. I, sens dubte, això ha sigut un factor fonamental per al fet de que Espanya és un bon productor d'articles científics. O sigui, la recerca podia no ser a la missió de la universitat, però hi és. I podria dir el mateix per la transferència. Però la transferència, vull posar l'èmfasi amb el fet que també està a la missió dels centres de recerca. I això no és així arreu. No és a la missió dels Max Planck. Els Max Planck només fan ciència bàsica. No han de fer transferència. Per tant, quan diem els nostres centres de recerca són els nostres Max Planck, no són els nostres Max Planck, perquè tenen la transferència a la seva missió. És una cosa sui generis que crec que està funcionant, molt bé, i crec que, de fet, que si miro el sistema en general, hem millorat molt. A mi m'agrada dir que fa 20 anys, quan em vaig començar a implicar en aquestes coses, estàvem a un cert nivell en recerca, i en cert nivell amb transferència, però estava molt millor en recerca que en transferència. I hem millorat amb les dues coses. Continua havent-hi diferència, però hem millorat amb les dues coses. Això és el que té el creixement exponencial. El nostre creixement no ha sigut del tot exponencial per la crisi, però aquesta és el que... A mi no m'agrada plantejar el tema de recerca i transferència hem de triar si fem recerca o fem transferència. Som complementaris, ho hem de fer tot. A la Unió Europea, almenys quan jo hi era, no hi havia una direcció, no hi havia un comissari de recerca, hi havia un comissari d'innovació. I allà dintre hi havia la recerca. La recerca era una part necessària per a la innovació. Potser no és fins i tot una part necessària, però és una part molt convenient per a la innovació, sobretot amb la innovació d'alt valor afegit. I, en fi, podria dir que el que passa és que la transferència és molt difícil. Impulsar l'economia d'alt valor afegit i de productivitat alta, jo crec que és més difícil que impulsar la recerca. Impulsar la recerca ho hem pogut fer en 30 anys. Imagineu el que haguéssim pogut fer en 80 anys.
ho hem pogut fer en 30 anys, quasi, quasi no m'atreveixo a dir-ho, però és inevitable, que era una low-hanging fruit. És a dir, ho podíem fer en 30 anys, sabíem que ho podíem fer en 30 anys, ho vam fer en 30 anys, el de transformar l'economia, transformar l'economia no és cosa de, no és cosa de 30 anys, segurament en demanarà 30 anys més, però un component del que caldrà fer en aquests 30 anys més és la recerca, i que tenim un bon sistema de recerca. Jo he visitat molt Israel, perquè tenia un coautor allí, i he visitat Israel quan Israel no feia transferència, quan Israel era una cosa molt rígida i molt burocratitzada, i no havien start-ups, etc. Però ja tenia una recerca de primera i tenia unes universitats molt bones. I després van saltar amb totes les start-ups i a traure empreses internacionals, etc. Transferència, parlo ràpidament de transferència. Perdó. La transferència, jo sóc economista, té l'oferta i la demanda. Parlem primer des de la banda de l'oferta, és a dir, la banda de l'oferta des de les universitats i des del centre de recerca. Jo crec que la batalla cultural, és a dir, la inclinació dels recercaires, la voluntat dels recercaires, l'apreciació dels recercaires està guanyada. Jo crec que avui en dia no ens trobarem amb recercaires que fan recerca que pensin que transferir o que innovació o que start-ups o que spin-offs és quelcom de tercer ordre. Jo crec que no els trobarem. No em confongueu, no dic que els recercaires tinguin la inclinació o l'hagin de tenir de convertir-se en transferidors, en convertir-se en empresaris. Jo crec que aquesta és una barbaritat. No ho han de ser en absolut. Un bon recercaire el que ha de fer és recerca. I el que li hem de fer en cas que faci recerca. Si fa bons papers, el que ha de fer és fer més bons papers. El que li hem de fer és construir estructures que li facilitin la captació d'aquest coneixement cap a l'economia i cap al mercat. I per tant, el que és valuós és que aquesta persona tingui la inclinació a buscar-ho. És a dir, que, per exemple, estimuli algun dels seus postdocs a seguir aquest camí, a saber detectar aquell postdoc que ja veu que no s'estarà de per vida a un laboratori cap a l'activitat d'emprenedoria, etc. Que això és el que fan els llocs on hi ha una bona sinergia entre la recerca i la creació d'empreses i la transferència. Per tant, el tema cultural és molt important i crec que el tenim guanyat. Ara bé, hi ha dificultats. Una és que les unitats d'oferta, els centres i fins i tot les universitats són massa petites i massa administratives i administrativistes, de vegades, per sostenir estructures de serveis professionals avançats. Aquí un té les seves frases preferides i jo aquesta la repeteixo. Per una universitat fer bé la transferència necessita professionals molt, molt diguem-ne, d'habilitats i competències molt refinades que poden requerir compensacions econòmiques que la universitat pública en té dificultats. I això és un problema. Les universitats, doncs, potser no poden contractar a temps complet el millor
el millor jurista de patents del país, però és que tindríem que tenir el millor jurista de patents del país. L'altre és el flux. Moltes de les nostres centres no són prou grans per justificar l'estructura que estic insinuant. Les dificultats per aquestes estructures són les administratives, acabo de dir, la impossibilitat de pagar sous alts, però també la massa crítica. No pots muntar una estructura de 20 persones si tens un flux de coneixement que pot generar 3 patents l'any. Aquestes són dues dificultats serioses. Necessitaries estructures grans que puguin treballar en diversos centres i universitats alhora, que això també pot ajudar a crear sinergies entre diferents centres. Ha de ser de dret privat. Podria ser aquest un possible paper per als centres tecnològics? No tinc resposta, però no es podria imaginar que els centres tecnològics o algun centre tecnològic fos sobretot un mediador, entre un pont entre centres de coneixement que vessen coneixement i el mercat, i no pretenguessin ser substituts, no ho sé. Però els centres, certament els centres tecnològics són privats i poden treballar amb tots els centres de, amb tots els centres de recerca. Si no són els centres tecnològics, en tot cas l'emergència d'aquestes estructures intermèdies crec que és important. I després tenim la banda de la demanda. Que necessitem simplement més empreses basades en tecnologia i coneixement avançades, i també necessitem més empreses que tinguin una certa dimensió. I aquí ja me'n vaig més enllà del més terreny, ja no em podria posar el barret d'economista i parlar d'això com a economista, però crec que és essencial que millorem els dos aspectes anteriors. També he de dir que si tenim empreses basades en que la demanda normalment serà demanda cap a tot arreu. És a dir, que si una empresa, i això ja ens passa, si una empresa té necessitat de coneixement, potser el buscarà a Newcastle. I de la mateixa manera, si nosaltres tenim centres de recerca que produeixen coneixement i produeixen spin-offs, potser aquests spin-offs es ven a Alemanya. Però vull creure que si tenim molt de les dues coses, doncs hi haurà un solapament important, perquè al cap i a la fi nosaltres serem més barats que Newcastle, i a més ens trobem per prendre cafès, i això és importantíssim per la interacció individual. Això em porta a l'últim punt, que és una manera d'estimular la unió de la demanda i de l'oferta és incrementar la circulació de talent, és a dir, concebir la carrera del recercaire no només com una cosa piramidal, com una carrera al qual s'arriba al cim, que és ser PI, amb un centre de recerca, sinó carreres que puguin saltar, que puguin anar de ser postdoc a una start-up, o ser postdoc a un centre tecnològic. El centre tecnològic tenint doctorats industrials. Això, a més, dona al centre tecnològic la tecnologia de punta. I aquests, algun dia, passant a l'empresa a constituir els centres a constituir el cap de recerca de l'empresa. El millor per estimular el contacte és que hi hagi doctors a les empreses. I després, quan ja tenen 50 o 55 anys, donant el salt a la via executiva, i algun dia tindrem CEOs que han començat la seva carrera com a investigador, com postdocs d'algun centre de recerca. Això és part del que he dit abans dels cafès, i de crear de canviar la interpenetració. I estic parlant massa i només ara ja veuré. Hi ha una necessitat que m'expliqui massa, però
les palanques, bé, hi ha tres palanques, que són les de sempre, del futur. Una és hem d'arribar al 2% de despesa pública i privada en R+D, o si voleu heu d'arribar al 2.2, que és l'europea. I això demanarà més despesa pública. Actualment, si parlo dels centres de recerca, em sembla que estem a un factor multiplicador de 4 entre els diners que posa la Generalitat com a basal i els pressupostos agregats dels centres de recerca. En Josep possiblement em pot donar la xifra exacta, però em sembla que és un factor, de 4. Ja ho podrem millorar 5, però no ho podrem millorar molt. Per tant, si hem de continuar augmentant l'atracció de fons públics europeus, etc, necessitarem més despesa pública, tenint en compte més despesa tan competitiva com basal. I la basal ha de tindre sempre molt present aquest factor multiplicador, que en el cas d'ICREA em sembla que és de 6. I això ho hem d'anar repetint. És a dir, no es tracta que prediquem que hem d'arribar al 2.2 i que això ho prediqui el sector públic, però que llavors digui, però això ho ha de posar el privat. No, home, no, això ho hem de posar els dos. I una cosa que posa un interrogant, de la mateixa manera que en aquesta fase que hem passat han estat crucials els fons europeus i el fet de que s'han obert els fons europeus, em pregunto si algun dia del futur s'obriran més intensament els fons de la filantropia internacional. Els fons de la filantropia internacional encara és molt nacional, però no hi ha una raó intrínseca per la qual ho hagi de ser. Per tant, ja tenim exemples de filantropia internacional que no té límits nacionals, però estaria bé si en tinguéssim molt més, i m'atreveixo per dir que aquesta pot ser, m'atreveixo a desitjar que aquesta sigui una tendència de futur, i hauríem d'estar amatents a això. La segona palanca que necessitem és reconèixer que la recerca és un servei públic amb característiques pròpies. Necessitem formes organitzatives de la recerca pública, d'unitats de recerca i normes supervisores que estimulin la creativitat i no ofeguin. I en aquest aspecte hem retrocedit. Tots ho sabem i no insistiré, hem retrocedit. Si s'ha retrocedit, es pot tornar a avançar. Estàvem millor fa 20 anys. Una segona palanca de futur, i aquesta és un repte i una crida a les universitats, que és aprofitar l'onada de jubilacions per estructurar una renovació que prioritzi la recerca i incorpori talent extern. En tenim molt, per descomptat a fora, i molt d'origen local. Estava mirant aquests dies el llistat de fellows d'ELIS, una certa institució d'intel·ligència artificial europeus, i en tenim, per donar un exemple, en tenim 5 que s'han format a Catalunya. D'aquests 5 que s'han format a Catalunya, 3 estan treballant fora de Catalunya. Però també és cert que a Catalunya en tenim 3 més que s'han format fora de Catalunya. O sigui que en tenim també 5. Això convé que continuï, però enfatitzo que hem de mirar cap al que tenim a fora, i aquí les jubilacions de les universitats, que seran un 30 o un 40% en els propers anys. Fa 10 anys que sento el del 30 o 40% dintre de 10 anys. És com el de la fusió, però crec que això és real. Hi haurà moltes jubilacions, i per tant aquesta és una gran oportunitat. El Ministeri ha estat impulsant aquests projectes de que el 15% de les places siguin per investigadors que surten de programes d'excel·lència. Jo crec que el 15% és molt poc. I el tercer punt, i amb això acabo, és necessitem continuïtat en les polítiques. Això ho hem tingut.
Això ho hem tingut i ho hem de mantenir. No ho veig amenaçat, eh? Per tant, però ho faig constar i en aquest cas es concreta amb la llei de la ciència, que convé que s'aprovi per una majoria molt àmplia, com més àmplia millor, i després convé que la nostra administració pública l'apliqui entenent és a dir, que no la interpreti de la manera més restrictiva possible. És a dir, que entengui que la llei de la ciència pot ser un gran instrument jurídic per tenir un sistema que reconeixi que la recerca pública és un servei públic amb característiques pròpies i que ens permeti reprendre en termes legals on érem fa 20 anys. Moltes gràcies. Una hora era, no? Sí, i és pràcticament exacte. Doncs una hora. Gràcies. Ara anem a les qüestions. Al xat no en veig cap encara, però a la taula, a l'auditori, n'hi ha diverses. Per ordre, 1, 2, 3. Sí, es poden presentar, sisplau. Sí, Jaume Bertran Petit, biòleg. Moltes gràcies, Andreu, moltes felicitats i reconeixement per la feina feta. Sens cap dubte. Hi ha un punt que és el que has posat tu en l'anterior, que és aprofitar aquests que ens jubilem, no? Com tu o com a mi em tocarà l'any que ve. I la pregunta és, hi ha prou ressorts perquè les universitats es vegin incentivades o obligades a agafar a gent amb uns alts nivells de recerca? És a dir, tenim prou desenvolupats els estímuls a les universitats perquè vegin que la recerca és una fita i no una cosa de més a més per sortir al diari, perquè potser ho hem dit moltes vegades, però realment una necessitat que hi hagi no ha existit. És a dir, coses com el que hi ha a la Universitat Britànica, el que en deien els assessments o coses així, que els seus fons estructurals els hi vindrà donats per la seva performance en recerca, allò són estímuls molt clars, però això aquí ni se n'ha parlat mai. Llavors, no seria necessari alguna cosa d'aquest estil perquè fos veritat de que les necessitats d'agafar bons investigadors fos una realitat? A veure, no tinc una resposta, no tinc una resposta miraculosa. Una ja l'has dit a tu. Condicionar una part més gran del finançament universitari al potencial de recerca. Això no es podria fer amb el finançament actual i dir una part, és a dir, com que no pots rebaixar el finançament, això no pots dir part del finançament actual, ara el passarem a resultats. Això queda molt bé, però és bastant, complicat. Ara, el finançament addicional sí que ho podries fer. Tot el que és finançament addicional el podries condicionar a programes que enfatitzessin això. Per exemple, el podries condicionar molt directament a programes d'atracció de personal, diguem-ne, amb carreres consolidades. Això ho podries fer. Segon, això es podria fer des de Catalunya, no veig cap
cap inconvenient amb això. Des de Madrid i donades les realitats de les, de la, del marc normatiu en el que vivim, la llei de la llei d'universitats, que ara no em puc estar de dir que així entre parèntesis que l'esperit de la llei Moyano reviu en el projecte de la LOSU. Per la llei actual d'universitats es diu Llei Orgànica d'Universitats, la llei catalana es diu Llei d'Universitats de Catalunya, la LOSU és Llei del Sistema Universitari del Sistema Universitari Espanyol. A mi no he sigut aficionat a utilitzar la paraula ecosistema, no perquè no m'agraden els ecosistemes, sinó perquè, en fi, és una paraula que s'utilitza sempre i una mica de moda, però ara ja he canviat. El sistema universitari ha de ser un ecosistema, és a dir, una cosa que surt des de baix, que és una mica desordenada i que es va enriquint amb lògiques que en el fons són competitives i no un sistema estructurat des de dalt. Bé, això era un parèntesis per veure si em donava temps per pensar una mica. Amb aquesta lògica des de dalt, el que amb bona voluntat ho hem mencionat abans, el Ministeri ha anat inventant és aquest 15% que, de places que han de sortir per la Mònica Hals i altres programes de d'excel·lència. Això és ben intencionat. Té el perill de que entre això i aquesta tendència a dir que el professorat universitari s'ha d'avaluar el 50% per docència, el 50% de recerca i ara es diu per transferència també, acabem amb que amb el 15% amb que la universitat per ser recercadora ja n'hi ha prou que el 15% siguin investigadors. Jo aniria més sobre segur i posaria el 30%. No ho eliminaria, però posaria el 30%. I el concepte de programes d'excel·lència el diluiria una mica, de manera que contractar algú que està treballant en un Max Planck sigui automàticament que sigui automàticament elegible per això. Per mi, la política de professorat que recomanaria a les universitats i que esperaria que les lleis universitàries no fessin impossible seria un programa on es tria bé al principi. Hi ha una revisió al cap de 5 anys, si voleu, digueu-li tenure track, però bàsicament es promou a tothom que s'ho mereix. Hi ha qui això n'hi diu endogàmia, però això no és endogàmia, perquè crec que el moment inicial s'hauria de contractar de fora, el moment inicial, però revisió als 5 anys, i després una proporció de places obertes per contractació nova. I d'aquestes jubilacions que ara hi haurien, ara jo posaria que una proporció de les jubilacions 20-30% haguessin de ser contractacions obertes per amb una search en el món, possiblement incentivat. I això jo sé que el Pedro Duque tenia aquesta intenció, no sé si ara continua, que d'aquest programa que va dissenyar, la idea era aquest nou Ramón y Cajal que va dissenyar, que no les tinc totes, però en fi, que va dissenyar, hi havia una motxilla important per la persona i també per la universitat. Sí, hi ha maneres de donar incentius
a les universitats. No els hi pots dir el 100%, perquè llavors és impossible i a més no se pot. Has de diversificar, però jo diria el 30%, i t'asseguro que si les universitats tinguessin un 30% del seu personal diguem-ne escollit amb ambició de poder competir per a RCS, no dic que el tingui, però de poder competir per a RCS seria bo. La següent pregunta. Anava molt relacionat amb això, sí que ja has contestat bastant. Perdó? Soc també de la universitat, també soc biòleg, però no em posaré a discutir ni a parlar de les relacions entre universitats i els centres, però sí que vull incidir que hi ha molt... Això que dius de la renovació, que s'ha de fer per jubilacions i tal, s'ha de fer alguna cosa que incentivi realment que la gent que vingui estigui molt motivada per venir a la universitat. A dia d'avui, tu pots entrar en una plaça de lector, que normalment tenen uns currículums molt bons, que són 1.800 euros al mes, i venen allà i han de fer moltes hores de classe i res més. Home, és difícil incentivar algú d'aquesta manera, ni pel salari ni per la feina que han de fer allà, perquè les universitats no tenim capacitat de donar-los alguna altra cosa. Després, amb els pocs diners de recerca, hi ha departaments com el meu que els ajuntem i els hi fem alguna ajuda, però clar, no pots fer res. Després, els cajals. També estem buscant molts cajals, perquè els Ramon i Cajal. No, que és, la política que tenim és buscar Ramon i Cajal, que també venen allà i també han de fer 60 hores de classe i amb unes condicions tampoc són òptimes. És a dir, jo crec que és important buscar una renovació, com tu dius, de gent molt competitiva, però això s'ha de fer donant ja a la universitat unes eines com perquè aquesta gent que són el futur siguin realment els millors. Jo estic disposada a fer-los més hores de classe, qualsevol cosa, però em preocupa molt que precisament la renovació es faci amb gent que vingui allà pensant que ve en un lloc molt bo i que pot fer coses que estan bé. Això només és un comentari. Crec que és urgent. No podem anar... És urgent fer algun tipus de política, que no sé quina és, per incentivar aquesta gent. Crec que... No estic segur que t'hagi entès tot, perquè tinc problemes d'oïda. És a dir, entenc que el tema que em dius és que per contractar lectors o per contractar gent jove, simplement les condicions econòmiques i diguem-ne les condicions econòmiques no són prou atractives. No puc dir que no. No, sinó per donar-los diners que puguin fer recerca. És a dir... Bueno, i l'altra cosa que et volia preguntar... Ja ho hem parlat abans, si vols. Sí, no et puc dir que no. És a dir, és així. La universitat necessita més diners i cada universitat necessita focalitzar més internament. Però és molt difícil, donada l'estructura de governança de les universitats, focalitzar més internament. És a dir... L'altra pregunta és quina és la teva valoració dels centres que ja hi ha ara de recerca, si el nombre és adequat i si no creus, per exemple, que centres que es fan recerca relativament semblant es podrien fusionar en un sol centre, perquè una de les coses que tu has dit abans és que a vegades un problema és la mida, no? Fins a quin punt creus que es podrien reestructurar alguns dels centres que existeixen igual? I, no ho sé, vull dir, si creus que el nombre i la tipologia és l'adequada o encara hi ha possibilitats de millora pel futur, no? No ho sé, ja et dic que hi ha, no sé si és vigent encara, el que en diu un programa Suma, que busca la convergència de centres de recerca. En tot cas, no ho faria per estalviar, ho faria per potenciar més perquè en mitjana són massa petits i els més petits doncs no poden tenir les estructures de
les lluites de comunicació, de buscar recursos, etc, que serien necessaris. Això dit, la meva experiència és que aquestes coses o venen de baix o costen. A l'època de la crisi, confesso que vam imposar-ne algunes de fusions, de centres molt petits que van ser absorbits per altres, i no va ser sempre fàcil, però eren coses que eren molt evidents, centres que tenien 15 persones i que tenien al costat o a la vora algun de més gran i que els podia incloure bé. Hola, jo sóc Sola Morales, de Matemàtiques. Ha sigut molt interessant. Aquí hi havia com 60 frases, que cada una d'elles mereixeria fer una pregunta i discutir sobre ella. Jo em quedo amb una de les primeres que m'ha ressonat molt, que deia: l'opció pel talent més que l'opció pels projectes. Deia això. Què he dit? Captar talent, sí, més que per captar projectes. Uh-huh. Jo això m'ho miro amb molta simpatia i crec que ho entenc. Però és molt difícil captar el talent. La meva pregunta és aquesta. És que és molt difícil captar el talent. És molt difícil captar el talent. Potser que em tregui això. És molt difícil captar el talent. Què fa que un recercaire talentós prefereixi, o una recercaire, prefereixi anar a Barcelona i no quedar-se, jo què sé, a París 6 o a Oxford o a Princeton? Estem competint amb centres molt bons. I quan nosaltres tenim l'oportunitat de fer alguna cosa que és de tant en tant, i l'oferim a una persona molt bona, tot sovint aquesta persona diu: ai, que bé, però és que precisament el mes passat em van oferir prolongar el meu contracte en aquesta universitat. Ara, també has dit l'exemple d'intel·ligència artificial, que has dit que de 5 fellows, 3 d'aquí estaven fora. Això aquests me'ls imagino molt bé, però el que m'admira són els 3 de fora que estaven aquí. Com els hem seduït? No dic aquests 3 perquè no conec el cas de la intel·ligència artificial, però en general, com ho fem per atraure el talent? Un és xilè, l'altre és d'Andalusia i l'altre és hongarès. No conec les circumstàncies personals d'uns i altres. I sí, estem competint amb gent que té molt més que nosaltres. Per tant, ens quedarem per darrere d'aquests. No és així. Ara, si no competim amb ells, ens quedarem encara més endarrere. Per tant, ens toca picar pedra, diguem-ne. Harvard, ho sé perquè hi ha estat els comitès de reclutament, perd moltes ofertes que fa. Les perd a l'MIT o a Stanford. En perd moltes, però clar, no deixa de buscar el que vol. Nosaltres el normal és que en perdem moltes més. De cada 10, que perdem 9. Però vés a saber si una de 10 hi ha factors, tenim grups bons i podem atraure gent perquè, per raons múltiples, perquè els hi agrada la ciutat, perquè els hi agrada un professor particular,
perquè són d'aquí, perquè s'han casat amb gent d'aquí, i en principi qualsevol d'aquí que destaqui a fora és un candidat natural, perquè té lligams aquí. Però amb això no estic dient que ens restringim només aquests, perquè tenim a molts italians aquí, que deuen considerar que Barcelona és pràcticament una ciutat italiana. En tenim molts. No tots hauran rebut ofertes d'Oxford, però alguns sí. No sé què dir-te. Ara, si tinguéssim més diners, ens aniria millor. No en tinc el més mínim dubte, perquè ja t'he dit, una cosa que es veu aquí i a la Xina és que construir recerca de primera no és allò que de vegades es diu, de que per ser Oxford i Cambridge cal 300 anys, calen 300 anys, amb 100 n'hi deu haver-hi prou. Tenim dues preguntes a l'auditori, però permeti'm introduir el canal Zoom de l'Institut. Una pregunta. Anicet Blanc, catedràtic de microbiologia de la Universitat de Barcelona, diu: no estic tan segur que hi hagi una visió completa de la recerca i la innovació / transferència que ens has fet, tot i que la comparteixo. Es pot constatar que és un percentatge molt important del professorat universitari i també dels investigadors en CSIC o altres centres de recerca que desconeixen bastant els procediments, regulacions, mecanismes o suports existents. Com, de manera pràctica, fer-los en coneixedors? És bàsic, com s'ha dit? Bé, això és aquestes estructures que ens manquen. És a dir, les oficines de transferència de les universitats són bones en fer el que fan. Per exemple, preparar peticions de projectes europeus, de convocatòries, etc. Això és una tasca especialitzada, és una tasca important. Però si entrem a la dimensió de rascar coneixement per veure què pot haver-hi per arribar al mercat, per arribar a l'economia, start-ups, etc., tota aquesta altra dimensió, diguem-ne, demanen un altre tipus d'especialitzacions, i jo crec que les universitats no estan, tenen dificultats en desenvolupar-ho. I no podem demanar a l'investigador que es converteixi en un jurista de patents. És que el dels patents és molt complicat. Hi ha la patent espanyola, la patent europea, la patent única europea, que és diferent de la patent europea. Això ja importa molt, etc. Per tant, això, repeteixo, ho necessitem. Sé que Cerca ha estat fent alguna cosa amb patents, de fer una mica de, potser el problema del Josep ho sap, de fer una mica d'agrupament d'esforços amb el tema de patents, però bàsicament el que es necessita és especialistes, gestors, i especialistes emprenedors. I transformar postdocs en emprenedors. Això tenim escoles de negocis i això es pot articular a través de les escoles de negocis. Ja han detectat aquesta línia d'activitat. Ja comencen a fer-ho. Soc Miquel Gassiot. Felicitar el professor Mascolell per la
presentació que ens ha fet, interessantíssima. Jo, recordant temps en què teníem trobades freqüents, i ens en recordem, voldria fer esment a un punt, a dos, a un punt que has dit sobre lo important que és que hi hagin més doctors en el món entre els empresaris. I per comentar això, recordo que, estant jo membre de la CRUE, recordo que una vegada, tot de cop, hi va haver una reunió de vicerrectors de recerca esverats perquè disminuïa el número de beques aquestes que donava l'Estat, no sé què passava. I tot de cop em diuen, no és gaire greu la cosa perquè hay menos becas, pero también hay menos plazas. ¿Hay menos qué? Plazas. I ens vam mirar amb el que llavors era rector de la UPC i vam dir, ui, diu, van per un altre cantó, aquests senyors. I jo vaig demanar la paraula i els vaig dir, escolti, mentre a la Universitat Espanyola associem beca, doctorant, plaça, no anirem enlloc, perquè el que interessa és que hi hagin molts doctorants, que es facin moltes teses, però el que és interessant és que, almenys a la meva universitat, llavors molt petita, ja saps quina és, el 90% dels que es graduaven com a doctor s'anaven al món de la indústria. Perquè, i jo que he fet 3 freds de tecnologia, i n'he fet bastant, naturalment sóc gran i estic parlant de fa bastants anys, però llavors em feia bastant i a mi em senyalaven dient és que tu fas transferència de tecnologia, no fas recerca, i em feia bastant. El principal problema que hi havia en la transferència de tecnologia és que els emprenedors no tenien formació, diguem, per entrar en la innovació. I en canvi, quan fas un doctorat, quan estàs fent el doctorat, et formes per entrar en aquest món, podríem dir desconegut, en aquest, i això, a aquest punt, jo crec que m'ha agradat que l'hagis citat. Després, una altra cosa que també voldria dir sobre les jubilacions. Per mi, el problema que hi ha en la universitat pública és que, en el fons, qui governa la universitat és el cuerpo de catedráticos del Estado. Això té moltíssima força. I llavors es retrasen les jubilacions. Per exemple, una cosa, quan estàvem fent l'adaptació a Bolonya, el doctor Mascollell se'n recorda que els rectors catalans érem totalment partidaris al sistema de 3 més 2. I tota la resta de rectors de la resta d'universitats no catalanes eren el 4 més 1. Per què? En el fons, què hi havia? O és que ara jo, que nadie me toque mi assignatura. Una mica aquesta... O sigui, que la llei Moià, no? Segueix encara aquesta ombra que fa bé de quasi 150, 200 anys. Aviat s'hi acostarà. Bé, només volia d'això. Moltes gràcies i felicitats per l'exposició. Gràcies a tu. Jo sóc partidari no del 3 més 2, sinó del 3 més 1, més 1 i tants uns com vulguis afegir. Perquè crec que el màster d'un any té tot el sentit del món i el de 2 anys doncs, també té tot el sentit del món. Permeti'm intercalar una altra pregunta del xat. El professor Enric Banda, moltes gràcies a l'Andreu per una exposició detallada de la recerca científica a Catalunya amb les condicions de contorn que hem tingut. Hi ha models de recerca al nord d'Europa en què quasi no hi ha centres de recerca fora de la universitat. Ho hauríem de considerar? A veure... C
considerar es pot considerar tot, no? Però tornem a lo de la governança. Les universitats podrien encaixar centres de recerca on els recercaires fan molt poques classes i estan assignats permanentment en el centre de recerca? Ho dubto. Hi ha centres universitaris i n'hi ha d'excel·lents, o sigui, ningú prohibeix. L'Institut de Ciències del Cosmos a l'Universitat de Barcelona és notable. L'Institut ICTA, l'Institut de Ciències i Tecnologies del Clima, també. Per tant, diguem-ne, això pot desenvolupar-se, però si la pregunta és transferim els centres cerca a les universitats, la meva pregunta seria i per què? Les universitats estan en els patronats i la circulació doncs se'n pot parlar i repeteixo, l'essencial és que el centre de recerca tingui la capacitat de formar el seu grup el seu grup d'investigadors. Jo crec que això amb una integració total a les universitats seria difícil. En general, els centres universitaris es formen, i això és veritat dels dos que he mencionat, amb professors dels diferents departaments i en el nostre cas, per les peculiaritats catalanes, amb ICREAS. Ho deixo aquí, jo no ho tocaria. Josep Samitier, director de l'Institut de Bioenginyeria de Catalunya i professor de la Universitat de Barcelona. Bueno, gràcies pel resum de 20 i pico d'anys o de 30 d'activitat feta, diguéssim, amb la gestió de la recerca i del coneixement aquí a Catalunya. Jo voldria posar dues qüestions. Una primera, tu has comentat el tema de l'increment de fons, és a dir, diguéssim, d'aconseguir arribar al 2 o al 2,2%, i, per altra banda, també has comentat el fet de que no tenim transferides el que seria els fons de la recerca a Catalunya. No? En els darrers anys, d'alguna manera, s'ha vist que, per un costat, el sistema de recerca català és una mica invisible davant de, diguéssim, de les autoritats ministerials a Madrid, i que, d'alguna manera, en algunes de les noves fórmules ja no es busca tant una competitivitat, diguéssim, absoluta, sinó que es posen, diguéssim, alguns topalls en el qual es demana que hi hagi una major cooperació, per dir-ho d'una manera, no? Intercomunitats. Com ho veus, això? És a dir, com veus aquest futur? És a dir, com convèncer el mateix que s'ha convençut en l'àmbit de les infraestructures el fet d'aquesta cooperació que comentaves entre Estat i, en aquest cas, Generalitat, també en l'àmbit de la recerca aquesta capacitat, diguéssim, de poder col·laborar o digue-li, doncs, se n'ha parlat aquests darrers mesos en l'àmbit de la cultura, etcètera i tal, és a dir, que no cal que tot estigui localitzat en un sol lloc. No? I la segona qüestió va referida a el que s'ha comentat abans del tema d'universitats i centres de recerca. Has comentat que quan es van crear estaven al patronat i continuen estant al patronat de les universitats, però també és veritat que quan es van crear amb molts centres de recerca hi havia professors d'universitats, de totes les universitats catalanes. No? En els darrers anys, si un fa una mica d'estadística, veu que no hi ha hagut noves incorporacions. Per tant, hi ha un tema també de que quan se produeixi una certa jubilació
de certes persones que van estar en el seu moment en els estats inicials de molts d'aquests centres i que eren professors d'universitat, la connexió o la, diguéssim, entre investigadors de centres i professors d'universitat segurament serà molt més petita. I això com ho visualitzes? És a dir, perquè coneixem una mica el que va passar en el seu moment entre CSIC i universitat, no? Que eren com dues realitats paral·leles. Sí, respecte a la primera, hauré de confessar ignorància del detall de com ha evolucionat les polítiques del Plan Nacional. Si el que em dius és que està evolucionant d'una política de projectes individuals a una política de xarxes, em semblaria perillós, no fatal, però perillós. Crec que és molt important que hi hagi política de projectes individuals i crec que l'experiència europea amb l'ERC demostra que no tot poden ser, no tot han de ser xarxes. No sé ara quina és la proporció a Espanya entre xarxes i projectes. Amb el tema de cooperació, crec que és bo cooperar si es reconeix l'expertesa de cadascú. Si hi ha una àrea d'investigació molt potent a Catalunya i des de Madrid dissenyen algun mecanisme per al qual es reben recursos, però hi ha requeriments de fer xarxa i la xarxa es pot fer bé, doncs, escolta, no veig el problema. Nosaltres estem interessats en fer xarxes i fer xarxes en els quals siguem els proveïdors de coneixement, doncs crec que està bé. El problema és si això es burocratitza o es fa malament. Respecte a l'altre tema és el que dius és cert, continua sent cert que hi ha professors en els centres i continua sent cert que el quadre normatiu és exactament el mateix. Per tant, el que era possible fa 20 anys és possible ara. I implícitament he adreçat aquest tema amb els dos enunciats que he fet. Un, que l'essencial és que el centre és el que determina la contractació, he posat, o afiliació. És a dir, en el centre no li arriba un professor per un procediment de rotació o el que sigui, sinó que diguem-ne, la universitat pot dir-li que no a un investigador estant al centre i el centre pot dir-li que no a un investigador estant al centre. O sigui, es necessita per un investigador estar en el centre, es necessitaria el doble acord. I en segon lloc, i això no sé si és experimentat, per tant no puc dir si és una bona idea o no és una bona idea, podria haver-hi una mica de circulació, sabàtics de les universitats en el centre, encara que pots dir, si és un sabàtic, potser la persona prefereix anar a Oxford, no ho sé. Però presència
presència temporal. Ja és clar, és diferent amb el cas de laboratoris que en el cas més teòric, però crec que sí, que seria bo que hi hagués més compenetració. Ara, diria que la condició és aquest doble sí. I per descomptat, qui estigui en els dos llocs ha de signar amb les dues signatures. I per tant, aquí també hi hauria possibilitats de guany mutu. Sí, a mi m'agradaria veure més. Potser, i lligant-ho amb lo dels jubilats i amb lo dels jubilats i tal, i ara estic improvisant, i per tant no m'ho tingueu en compte si dic una barbaritat, però estic improvisant, es podria pensar en joint appointments. És a dir, no només que un de la universitat estigui present en el centre, sinó que la universitat i el centre vagin junts a buscar investigadors i siguin des del moment zero professor de la universitat i investigador del centre. Jo crec que d'això no en tenim experiència, oi? Però... De fer-ho des de l'inici, no. Com? De fer-ho des de l'inici. Aquestes coses, clar, sempre tenen el problema, ja vaig veient problemes, Jo recordo als Estats Units que havia una universitat, era Yale, que tenia un centre molt important d'investigació d'economia. I el departament. Llavors, per atraure gent al departament, van començar a fer ofertes conjuntes. Si vens al departament, seràs investigador al COLS, es deia COLS. Perfecte, això ja perfecte. Què va passar al cap d'un temps? Que ningú volia anar al departament si no tenia oferta al COLS. Això no sé si és un inconvenient, ho era per ells. Potser no és un inconvenient. Però clar, si tothom vol ser, però el COLS no volia a tots els que volia anar, a tots els que volia a la universitat. I per tant, la cosa es va convertir en una mica problemàtica. En fi, això s'hi va arribar després de que van fer unes quantes contractacions molt bones. Però llavors ja va haver-hi aquest problema. La propera que va voler fer el departament es donava de menys si no rebia l'oferta del COLS, també. Una darrera qüestió, esperant que hi hagi una altra a la web. Bloomberg assevera que el talent atrau a talent d'una manera més eficient que el mateix capital. Però això té límits. La darrera setmana la consellera del RAM de Recerca i Universitats posava sobre la taula que el pressupost de l'any vinent hi hauria un creixement de 2 dígits i eren 292 milions d'euros per recerca. El pressupost de l'any vinent de l'ICEU són 50 milions d'euros. La nostra societat considera que la proporció de la ciència i la tecnologia en termes de recerca té que ser 6 vegades el de l'òpera? Tothom està d'acord amb que la ciència i la tecnologia és el nostre futur, és la nostra, etc, etc, etc. Però tanta diferència respecte a una bella art és com una contradicció, no? Són peres i taronges. Coses com aquestes em podríem preguntar moltes. Diguem-ne, cultura necessita més diners. Jo no sé si dintre de cultura és el Liceu o és un altre, però cultura ens mira a nosaltres, mira universitats i recerca com el savi aquell del Calderón de la Barca.
Jo estic a favor que hi hagi més diners per cultura, que hi hagi més diners per recerca, però com que ara estem a una cosa de recerca, no em facis comentar sobre a on han d'anar els diners de cultura. Però és que són pocs els de recerca, aquest és el punt. Són pocs els de recerca i són pocs els de cultura. Però molt pocs. Són molt pocs els de recerca, molt pocs els de cultura. Bé, no veig més qüestions, són les 8 i 16 minuts. Molt bé. Moltes gràcies, professor. Gràcies a vosaltres.